En el número 2, cares rares i riures. Seguim. Al meu costat. Sembla ser que no estan a punt aquestes imatges. Ell fa naturalesa viva. Realment... Divendres passat al vespre. Hola, bona nit. Ah, estava repassant els actes que us volem oferir per la setmana que ve, malgrat la calor. Públic, que tenia a més a més la voluntat de que participés tothom. Llavors, que hem intentat... I ens cobreixen aquest acte. Convergència i Unió. I seguim. No pot ser, si jo dic que està tot a punt, està tot a punt. Bé, tenim el senyor Comas aquí. Esperem que sigui l'agrat de tots vosaltres. Com heu pogut veure, espectaculars aquestes imatges de la celebració.